I efectivament, el 26 de juny, hi han en realitat només dos paperetes. Una, que és la que porta la continuïtat del Partit Popular, que pot tenir diversos noms, però és una papereta al fons, i l'altra, la papereta del canvi. La papereta del canvi es diu En Comú Podem. No té altre nom que en comú podem, qui vulgui un govern del canvi, qui vulgui un govern d'esquerres, qui vulgui un govern per a les dones d'aquest país, sap quina és la seva papereta, que és la d'en comú podem. Però també hi ha dues paperetes més. És, tenim la papereta, efectivament, del Congrés i la papereta del Senat. I hem de fer fora també el Partit Popular del Senat. Recordeu el Senat. I en aquest sentit us presento una senadora que ens ha representat com a ningú durant aquests mesos i que en representarà com ningú, Maria Freixenet. Gràcies.